La Confederació som l'organització empresarial que des de l'any 1997 representa a les entitats del tercer sector social, que des del sense ànim de lucre generen activitat econòmica i ocupació en el sector de serveis socials i d'atenció a les persones a Catalunya. Comptem amb 22 sòcies, que representen a 1.200 associacions, cooperatives d'iniciativa social, fundacions i entitats singulars. Som l'única organització empresarial del sector a Catalunya que representa els diversos àmbits d'actuació d'atenció a les persones. Els nostres trets identitaris són la defensa el sense afany de lucre, l'interès general i el treball amb vocació de servei públic, la qualitat en els serveis d'atenció a les persones, la garantia dels drets socials i la millora de la qualitat de vida de les persones. Un model de col·laboració público-social en la provisió de serveis públics d'atenció a les persones. L'economia social i solidària. Al tercer sector social som societat civil organitzada, arrelada al territori, i donem resposta a les necessitats socials de la ciutadania. Tenim una doble dimensió, l'associativa i la socioempresarial, que és la que representem a la Confederació. El tercer sector social genera l'1,4% del PIB de Catalunya i ocupa a 100.400 professionals, de les quals un 75% són dones. El motor que l'impulsa és la defensa dels drets socials de la ciutadania. Per això cal enfortir-lo i millorar la seva capacitat d'innovació, d'incidència i de transformació social. Com a sector, som un aliat estratègic de les administracions públiques en la provisió de serveis socials i d'atenció a les persones en base a un objectiu compartit, la garantia de drets socials amb màxim retorn social i eficiència dels recursos públics. La Confederació centra les seves línies de treball en fer incidència política per a la defensa del tercer sector social, impulsar programes i serveis per a l'enfortiment del sector, articular un marc de relacions laborals a través de la negociació col·lectiva, reclamar la millora del finançament del sector i de les seves entitats, promoure instruments de col·laboració entre les administracions públiques i la iniciativa social, fomentar la formació contínua dels professionals del sector, generar coneixement i compartir espais de reflexió i intercooperació per la construcció col·lectiva del sector. Fa 25 anys que la Confederació està al servei del tercer sector social de Catalunya, contribuint al seu procés d'articulació i construcció. Vam començar a caminar el 1997 i a partir del 2009 vam agrupar les patronals del tercer sector social. Des del 2014 hem impulsat els anuaris de l'ocupació al tercer sector social, els Premis La Confederació, hem creat l'Associació Economia Social Catalunya, hem defensat el triple marc legislatiu i hem impulsat la primera patronal del tercer sector d'àmbit estatal. 25 anys al servei del tercer sector social de Catalunya. 25 anys d'articulació i construcció del marc de relacions laborals al tercer sector social de Catalunya amb 8 convenis col·lectius sectorials. 25 anys de defensa i enfortiment de la iniciativa social sense afany de lucre. Gràcies a totes per acompanyar-nos en aquest camí.